i tots els diners s'havien acabat i no hi havia res amb què comprar menjar. Les mares i els pares no podien alimentar els seus fills o les seves mascotes. Van provar tota mena de coses per aconseguir diners, però no funcionaven, perquè tots els diners havien desaparegut. Així que van intentar desfer-se de tot allò que fos prescindible, d'allò que menjava, d'allò que bevia, allò que necessitava escalfor. Van buscar en els seus pisos aquesta mena de coses, sí. Els gossos van ser els primers. Els feien pujar als cotxes, els portaven fins a l'altra banda de la ciutat. Però fins i tot així no hi havia diners. O sigui que les mares i els pares van buscar altres coses. Que mengessin, que bevessin, que necessitessin escalfor. I van portar alguns nens fins a l'altra banda de la ciutat. I els van deixar allà. Aleshores jo tenia 4 anys. 4. No ho puc recordar tot perquè era massa petit, però us ho explicaré tan bé com pugui. Us ho explicaré com si fos ara. I és ara.